Roda de Contes, amb Diana Kerbelis. Hola, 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 com esteu? Esteu escoltant Roda de Contes a Ràdio Roda 107.6 FM. Avui tenim una nova invitada. Tenim a la veu de la setmana una narradora i bibliotecària que explica contes per tothom, per nens i nenes i sobretot per escoles. Ella és la Sònia Martínez. Benvinguda, Sònia, com estàs? Hola, molt bé. Doncs així que expliques contes. Sí, m'agraden els contes, treballo envoltada de contes i bé, és un tema així maco per compartir. És un luxe tenir-te aquí, Sònia. És realment un regal. A més, també perquè et podem trobar a la biblioteca de Torelló. De Torelló, allà és on treballo, sí. Així que, oients, si necessiteu alguna recomanació i voleu anar-la a visitar, segur que ella us en donarà alguna. I també has estat a la biblioteca de Roda? Mira, fa un parell o tres d'anys vaig passar-hi una temporada així per un tema d'una substitució i sí, i vaig voltar a escoles de Roda, o sigui que hi ha uns nens i nenes de Roda que em coneixen. Ah, rodencs i rodenques, sí. Doncs alguns de vosaltres ja li poseu cara. Doncs bé, ens has portat un conte, oi? Sí, us he apuntat un conte preciós. I de fet tenia tantes ganes d'explicar-lo perquè us explico que aquest any doncs ens costa una mica apropar-nos als nens i anar del lloc, sortir de la biblioteca. I és un conte que parla d'això, de les dificultats a vegades, no? De quan tens ganes d'explicar una història i no pots, doncs aquí. Que bé, Sònia. Un sí. Conte especial per un moment també molt especial. Doncs endavant, a treure la son de les orelles, a veure, i a fer volar la imaginació. Orelles a punt? Guillem, a punt? Doncs, Sònia, quan tu vulguis. L'os vol explicar una història. L'hivern estava a punt d'arribar i l'os començava a tenir molta son. Però abans d'anar a dormir, l'os volia explicar una història. Ratolí, t'agradaria escoltar una història? Va preguntar l'os fent un bon badall. Em sap greu, os, va dir el ratolí. L'hivern està a punt d'arribar i necessito arreplegar moltes llavors. L'os va ajudar el ratolí a arreplegar les llavors que estaven escampades pel bosc. Quan van acabar, el ratolí va dir: fins aviat! I va desaparèixer sota terra per esperar la primavera. L'os feia passes lentes i endormiscades pel bosc. Les fulles caigudes dels arbres cruixien sota els seus peus. Hola, ànec! Va dir l'os, asseient-se per reposar les seves esgotades potes. T'agradaria escoltar una història? Em sap greu, os, va respondre l'ànec. L'hivern està a punt d'arribar i he de volar cap al sud. Et trobaré a faltar, ànec, va dir l'os, i va alçar la pota per verificar en quina direcció bufava el vent. Jo també et trobaré a faltar, va dir l'ànec, i va emprendre el vol. El sol baixava en l'horitzó. L'os va sentir que les seves parpelles es tancaven. Va començar a comptar colors per mantenir-se despert. Tres núvols roses, dues fulles vermelles, una granota. Hola, granota, va dir l'os. T'agradaria escoltar una història? Em sap greu, os, va dir la granota. L'hivern està a punt d'arribar i necessito trobar un lloc calent per dormir. L'os va cavar un forat de la mida d'una granota entre dos avets. Després va acotxar la granota sota una manta de fulles seques. Gràcies, os, va dir la granota. Et veuré a la primavera. L'os
es va recolzar en el vell roure. Es va estirar, va badallar i es va rascar la panxa. Estarà despert el talp? Es va preguntar. Talp, estàs aquí? Talp! Però el talp estava adormit. Bona nit, talp! Va sospirar l'os. Els primers flocs de l'hivern van començar a caure. Van passar uns mesos i el sol, per fi, va sortir de nou. Va fondre la neu i va despertar els arbres. L'os es va rebolcar a l'herba. Ha arribat la primavera! Va exclamar. Ara sí que podré explicar la meva història. Però abans, l'os va portar un aglà al ratolí. Gràcies, os! Va dir el ratolí. Estava molt afamat després del llarg hivern. Benvingut, ànec! Va exclamar l'os. Has d'estar esgotat pel viatge. L'os li va ensenyar a l'ànec un bassal de fang que havia trobat. L'os va posar la granota sota els rajos del sol perquè es despertés i s'escalfés del tot. La granota va obrir un ull i després l'altre. Bon dia, va dir l'os. L'os, el ratolí i l'ànec i la granota van esperar tot el dia a que el talp es despertés. Finalment, el talp va treure el musell a la llum de la lluna. Talp! Vols escoltar una història? Va dir l'os. L'os va reunir els seus amics. Es va asseure molt dret i es va escurar la gola. Després va agafar aire. I quan els seus amics estaven ben atents, l'os no va poder recordar la història. Era una gran història, va dir tot cap cot, però l'hivern havia sigut molt llarg i l'os l'havia oblidat. Els amics van romandre asseguts en silenci. Llavors, el ratolí va exclamar: potser la teva història parlava d'un os? O potser parlava dels preparatius que cal fer abans que arribi l'hivern, va dir l'ànec. Crac, que també hi havia altres personatges, va suggerir la granota. Com un talp, va dir el talp, i un ratolí, i un ànec, i una granota. L'os es va posar ben dret. Es va escurar la gola una altra vegada. Va agafar aire i va començar la seva història. L'hivern estava a punt d'arribar i l'os començava a tenir molta son. Moltíssimes gràcies. Que bé, Sònia! Quina història més bonica! Bé, i si la història us ha semblat maca, que ho és, encara, si aneu a buscar l'àlbum il·lustrat que conté aquesta història, és un àlbum preciós que l'ha il·lustrat en l'Erin Steed, de fet l'ha escrit en Philip C. Steed, les il·lustracions són, no puc dir igual, però tan maques com el conte. Doncs ja sabeu, si teniu ganes de trobar-lo, aneu a la biblioteca de Torelló i veureu les il·lustracions. A més, jo m'he quedat amb ganes de més, a veure quina és la història que tenia l'os per explicar. Quina història! Era la seva pròpia història, Perquè de vegades, ens passa això, no? Sí, sí, que no trobem el moment o aquell... No, que la nostra història és prou interessant també com perquè l'expliquem i la compartim. Jo
I tant, i tant, i tant, i tant que sí. Doncs, Sònia, un plaer tenir-te aquí al programa. Gràcies. Abans de despedir-nos, m'agradaria si ens poguessis donar alguna recomanació aquests dies ara de festes o algun llibre, o dos, o tres, que ens poguessis dir algun de teu de preferit, potser. Va, un conte per explicar el Nadal, un parell. Un és, es diu Mi pingüino Osvaldo, o en català El meu pingüí Osvald, està editat en els dos idiomes. El trobareu a la biblioteca, sobretot, perquè són llibres d'aquests que, malauradament, descatalogats. No? Explica la història d'un nen que fa la carta al Pare Noel, demanant-li, doncs, i abans de fer, li demana que cada any no acompleixen les seves expectatives, els regals que ell li porta. Doncs un any demana un Ferrari de veritat i li porta un Ferrari de joguina. Doncs, i aquest any demana un pingüí, però que sigui de veritat, o sigui, que medeixi el que ha de medir un pingüí, que sigui de carn i ossos. I el Pare Noel li fa cas i li porta un pingüí i aquí comença, doncs, una aventura. Vigilem què demanem de veritat, no? Sí. I l'altra és una història preciosa, preciosa també, que es diu En Martinet té ganes de fer pipi la nit de Reis. I és un bon avís també per als nens i nenes que la nit de Reis, doncs, han de preparar les coses ben preparades abans d'anar a dormir, que s'han de rentar les dents i que sobretot han d'anar a fer pipi, perquè si resulta que els agafa pipi a mitjanit, com ho faran? Clar. I és una història també molt maca. Que bé, moltíssimes gràcies. Que bé aquestes recomanacions, eh? Mm. Doncs, Sònia, et vindrem a veure, a la Biblioteca de Torelló. Quan vulgueu. I tant, a buscar contes per poder narrar aquí a la ràdio, al programa. Va. Doncs, de nou, moltes gràcies. Vinga, a vosaltres. Bones festes. Bones festes. Fins la propera. Doncs el conte que tinc avui entre les mans és un conte que m'ha arribat aquest matí a l'escola. M'ha vingut una nena i em diu: "Que m'expliques aquest conte?" I he pensat, el duré a la ràdio. I aquest conte és un missatge per al Pare Noel, sí. I com que avui és nit de Nadal, aquella nit que comencem a sentir alguns xiu-xiu-xiu-xiu-xiu-xiu allà a les fosques, qui sap què serà, qui sap per on passarà aquest Pare Noel per la xemeneia? Va, orelles a punt? Sí? Guillem, preparat? Doncs aquest conte és d'en Hiawin Oram i les il·lustracions d'Antoni Ros. I es titula Un missatge per al Pare Noel. Hi havia una vegada una nena que es deia Emily. L'Emily esperava impacientment que arribés el dia de Nadal. Li encantava posar els guarniments a l'arbre i que li contessin la història del nen Jesús. Quan s'imaginava els regals que rebria, tots ben presentats i esperant que algú els desemboliqués, els ulls li feien pampallugues, el cor li bategava i les cames li brincaven totes soles. Però hi ha un gran inconvenient. Sabeu quin? Que hi havia una cosa de Nadal que la contrariava. L'obligava a arrufar el nas i li feia tremolar les cames. I sabeu de qui es tractava? Doncs del Pare Noel. Per això, el dia que va anar a saludar-lo amb la seva àvia, va córrer a amagar-se entre les faldilles de la iaia. I sabeu que a la vigília de Nadal, quan ja s'havia banyat i duia el pijama, va començar a tapar la xemeneia. Però si el Pare Noel és molt bo i amable, va dir la mare. No vull que baixi per la nostra xemeneia, va contestar l'Emily. Els nens i les nenes de molts països d'arreu del món estimen el Pare Noel, i també els seus rens, i el seu trineu màgic, i el seu crit «Arri, arri, arri! Ho, ho, ho!», li explicava la mare. Així tot, l'Emily no parava de tapar la xemeneia. «No vull que es fiqui dins de casa!», anava dient amb una veu que gairebé li tremolava. «Com vulguis», va dir la seva mare, «però val més que l'avisem». Va anar cap al telèfon i va marcar un número.
Escolti, és el 888 de Greulàndia? Que podria parlar amb el Pare Noel, si us plau. Oh, ja s'han anat? Oh, ja fa hores, esclar. Llàstima. Moltes gràcies. Adeu. Mira, va dir-li mentre es tornava a la cuina a fer els pastissos de Nadal. Ja ho has sentit. Diuen que fa hores que ha sortit. Ara, vull que m'escoltis amb atenció. Seu aquí. Agafa un ninot de sucre, tanca els ulls i imagina't que ets el Pare Noel. I que has viatjat tota la nit per dur regals als nens que estan tristos i sols i als nens que gairebé no tenen joguines per jugar i llavors arribes a la nostra teulada i tens gana i estàs cansada i els rens ja estan tips de córrer i el sac sembla que no s'acabi de buidar mai. Quina seria l'última cosa que voldries que et passés? Trobar-me atrapada a la xemeneia perquè està completament tapada, va dir l'Emily, imaginant-se la situació. Això mateix, va contestar la mare. I quan finalment en poguessis sortir, encara hauries de treure els regals que volies deixar a casa nostra i tornar-los a col·locar al sac i pensar en algú altre que els volgués rebre, per exemple, com la Carme de l'altre costat del carrer. Molt bé, molt bé, va dir l'Emily obrint molt els ulls. Que vingui, sí, però que entri per la porta i només fins a la vora de la taula, ni una passa més. D'acord, va respondre la mare. I totes dues van escriure un missatge. El van enganxar en un tros llarg de fil ferro lligat en un mànec d'escombra i el van posar mirant amunt a la xemeneia perquè el Pare Noel el pogués veure. Voleu saber què hi posava el missatge? El missatge deia... No baixis per la xemeneia. Entra per la porta de la cuina i només fins a la vora de la taula de la cuina. Ni una passa més. Moltes gràcies i bon Nadal. Emily. Així que l'Emily, al cap de molta, molta, molta estona, va sentir que el Pare Noel arribava. Ho, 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 ho! Va sentir que feia... Aquest missatge deu ser d'algú que no refia gaire de mi. Potser d'algú que li té una mica de por al Pare Noel. No m'estranya gens, perquè jo també tinc por de moltes coses, com, per exemple, dels angelets entremaliats que s'enduen les dents que em cauen, i també em faria por quedar-me encallat en una xemeneia. Com que aquesta menuda s'ha pres tantes molèsties per fer-me saber que no refia de mi, val més que li faci cas. Llavors, l'Emily va sentir que el Pare Noel lliscava per la teulada. Caminava pel camí de grava. Obria la porta de la cuina. Deixava els regals damunt la taula. Plop, plop, plop. Acaronava el gat. Es menjava un tros de pastís i escrivia una nota d'agraïment a l'Emily i també a la seva germana petita. I se n'anava fent molt d'enrenou i de molt bon humor. L'endemà al matí, quan l'Emily va baixar i va veure que l'havia obeïda i no havia anat més enllà de la vora de la taula, estava tan contenta que, després de desembolicar els seus regals, va ajudar a desembolicar els de la seva germana. I després de menjar-se un àngel de xocolata que havia caigut de dalt de l'arbre de Nadal, va anar-se'n en un racó i va telefonar al Pare Noel des del seu telèfon nou de trinca. Pare Noel, quan tornis a casa nostra l'any que ve, va dir, podràs dormir una estona al sofà, si estàs cansat, és clar. I des d'aquell dia, l'Emily ja no tenia vergonya de dir que alguna cosa li feia por. I encara que no sap llegir, s'ha après de memòria què diu el Pare Noel a la seva carta i l'ha llegida molts i molts cops a la seva germaneta. La carta al Pare Noel hi posa. Estimades Emily i Cathy, gràcies pel tros de pastís i el suc de fruita i per no deixar-me encallat a la xemeneia.
Una abraçada i fins l'any vinent, Pare Noel. I conte contat, aquest conte per la xemeneia s'ha escapat. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies i feliç Nadal! Ho, ho, ho!